És moment de quedar-se a casa. Per això, cada dia hem preparat per a tu una nova proposta. Cultural, esportiva, d'oci, t'animes? Jo em quedo a casa. Jo me quedo en casa, a la cua sumida contra Covid-19. Hola a tots i a totes. Avui us vaig a presentar el tercer taller de Pasqua, que és aquest ou de Pasqua d'ací. Bé, què necessitem per a fer aquest taller artístic? Un full de color blanc, un rotulador negre, un llapis i una goma, unes tisores, un cartó del bany i jo he utilitzat pintures de madera, però bueno, sabeu que podeu utilitzar rotuladors, ceres, el que tingueu. Bé, en primer lloc agafaríem el paper blanc i dibuixaríem un ou gran, val? Una vegada tenim dibuixat l'ou en la fulla blanca, agarrem el cartó i anem a fer cercles per damunt de tot l'ou. Però tenim que fer cercles, mireu, fem un cercle dins de l'ou. Si s'eixim un poquet no passa res perquè després es retalla i no fa falta que el cercle estigui sencer. Val? I el segon cercle tenim que intentar que estiga una part damunt de l'anterior. El faig i ara l'ensenyé. Vegeu? El segon cercle l'he fet damunt de l'anterior, així que una part coincideix. És un taller molt senzill però molt entretingut. Anem a tindre que dedicar-li un bon ratet. El tercer cercle faríem el mateix. Tenim que intentar que tots els cercles coincidisquen en una part. Així que després, quan tenim tots els cercles fets, el repassem en rotulador negre. I després de repassar-lo en rotulador negre, tenim que pintar-lo al nostre gust. Si pintem cadascuna de les parts d'un color, per exemple, si pinta aquest roig, la part que coincideix en els dos cercles la pinta d'un altre color. I el cercle del costat d'un altre color. Així quedaria un ou de Pasqua molt llamatiu. Espero que us hagi agradat molt aquest taller i que disfruteu molt fent-lo. Es vegem prontet. Adeu!